En aquesta nova edició de l'Aula de Cultura ens va visitar Antoni Vall Karsunke, professor del Departament de Mitjans de Comunicació i Cultura de la UAB. Ens va parlar sobre els hàbits de consum que tenim i de la relació dels espectadors amb el cinema. La xerrada va basar-se en respondre a una sèrie de reflexions sobre el cinema interactuant amb el públic assistent. Una de les qüestions, el tancament de les sales de cinema al nostre país. El que passa que, clar, el cinema com a espectacle, com a art, seguirà. Tot sembla indicar que seguirà, no? Per tant, el cinema s'ha de seguir consumint. El que passa que el que està en qüestió són les sales de cinema. I les sales de cinema s'ha d'aconseguir, perquè segueixin existint, doncs que hi hagi una revalorització del fet d'anar al cinema, no? És conegut que el 21% d'IVA cultural és un dels factors que afecten negativament el consum de les propostes culturals. I el professor ens va donar la seva opinió. La cultura val diners, o sigui que té un preu. Per tant, i això és el que s'ha vengut perdent, no? I només falten, diguéssim, només falta que la cultura hi hagi més càrrega impositiva a sobre perquè acabar de desencoratjar la gent. Per acabar, el crític de cinema va parlar sobre les noves formes de consum que ofereixen portals webs coneguts com Video on Demand, és a dir, pagar pel visionat des de casa. Des del seu punt de vista, una bona alternativa al visionat il·legal, que no perjudica ni treu valor al producte cultural.